Albert Álvarez Verdala, categoria esportiva. L'Albert Álvarez Verdala viu a Cubelles des que va néixer. Té 20 anys i porta la seva vida dedicant el seu temps lliure a l'esport, concretament a la disciplina esportiva olímpica del taekwondo. Durant tots aquests anys, la seva il·lusió, passió i vocació pel taekwondo mai han decaigut, sinó que han anat en augment any darrere any. Per ell, ha passat de ser un esport a un estil de vida que viu amb passió i que aquest 2013 l'ha dut a rebre una medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de Pumsai i dues medalles de plata i una d'or en el Campionat de Catalunya adult de tècnica i exhibició. Per la segona edició dels Premis Cubelles Participa, presenten la seva candidatura a la categoria esportiva. Club Marítim Cubelles, categoria esportiva. El Club Marítim Cubelles és una entitat esportiva de caràcter social constituïda el 1970. L'objecte i activitat principals de l'entitat és l'ensenyament, el foment, desenvolupament i pràctica continuada de la vela lleugera, fonamentalment la modalitat de patir de vela sènior i patir de vela júnior. L'oferta que ofereix el Club Marítim Cubelles, tant a nivell d'escola de vela, amb la possibilitat de realitzar cursos de vela durant tot l'any, com de possibilitar la pràctica de la vela d'oci i competició, també durant tot l'any, ajuda i complementa l'oferta turística que ofereix el nostre municipi. El Club Marítim Cubelles, a nivell competitiu, participa en totes les competicions importants possibles que se celebren en altres aigües fora de Cubelles. L'objectiu del club sempre ha estat la promoció de la vela i en especial del patí de vela, sènior i júnior, en competició. Per la segona edició dels Premis Cubelles Participa, presenta la seva candidatura a la categoria esportiva.